L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El primer precedent el trobem a la crisi de Flandes. Corria l'any 1560 i la reforma luterana havia triomfat plenament als Països Baixos, llavors un domini de la monarquia hispànica. Però aquesta s'havia declarat oficialment catòlica. En aquell context, la societat neerlandesa va reclamar la llibertat de culte. El rei Felip II, conegut arreu d'Europa pel seu perfil integrista, va respondre implantant la Inquisició als Països Baixos. El cardenal Granvela, nomenat directament per Felip II, va imposar un escenari de persecució i de terror. Però com la repressió hispànica es traduïa en una major resistència neerlandesa, Felip II va enviar el duc d'Alba, un militar amb fama de sanguinari, que va implantar el Tribunal de Tumultos, conegut popularment entre els neerlandesos com el Tribunal de la Sang. La duríssima repressió hispànica es va saldar amb 1.073 execucions i la confiscació i desterrament de 11.130 persones. Alba va confiscar més de 700.000 quilos de plata en monedes, que lluny d'alimentar les arques de la corona, acabarien amb butxaques privades. Alba no tan sols seria el campió de l'espoli, sinó també una fàbrica de rebels. Aquell conflicte derivaria en la Guerra de la Independència de les 17 províncies dels Països Baixos, que aconseguirien la seva llibertat política i religiosa el 1582. Després d'aquell conflicte, la monarquia hispànica havia perdut el seu territori més ric i més dinàmic.